Bé, i què tal? Com va anar l'entrevista de feina? Oh, molt bé. He aconseguit una feina per vendre assegurances. Ah, molt bé. Sí, així que ara estic fent com una formació de 15 dies on m'ensenyen els productes més importants de la companyia, perquè sí que tenen moltes assegurances, vale. Però sí que hi ha tres productes que són com els estrells, vale. Dir una cosa, no? Doncs ara estic fent això i ja començaré, vale. Molt a prop començaré, uh-huh. A treballar, així que estic. I on és? És a Granollers. Sí. Que vas anar a autobús? Sí. Sí, tinc bastant de temps de viatjar i sobretot d'espera, perquè arribo a Granollers a les 9 i... Bon dia. A un quart de 10, però fins a les 10 no començo. Vale. Tinc una estona d'espera, però va bé. Bueno, però molt bé, no? Sí. Per començar. Estàs contenta? Sí. A veure, vaig anar al banc a fer un compte i vaig anar molt d'hora. Doncs clar, vaig a parlar en castellà i l'home del banc va dir-me que no em podia atendre en el moment, uh-huh. I vaig donar-me cita per anar a la una del migdia. Doncs clar, a la una del migdia ja estava amb les neurones despertes. I vaig anar i clar, l'home em va començar a parlar en castellà, perquè va sentir-me parlar castellà, doncs va parlar-me en castellà. Uh-huh. I jo, no, sisplau, parla-me en català. I ell, com sí, però vas entendre? Sí, és que al matí era molt d'hora i no podia parlar, però ara sí, ara sí, parla en català. I l'home em va felicitar i tot per animar-me a parlar, no? Molt bé. En català. I et va seguir la conversa, en català, eh? Sí, el va continuar. I bé, va anar bé? Sí. Estupendo, doncs me n'alegro. Vaig entendre tot. Crec que vaig entendre tot.